publicitat, després parlam de tot això. Parlam de la nova temporada a Magalú. L'Ajuntament de Calvià prohibirà consumir qualsevol classe de begudes a Magaluf i a Santa Pança durant la nit. Magaluf és el best. Mucho alcohol, muchas peleas, mucho de tirarse por las ventanas de las piscinas, o sea, locuras, ¿no? Go boy! L'Ajuntament de Calvià prohibirà consumir qualsevol classe de begudes a Magaluf i a Santa Pança durant la nit. Magaluf és el best. Mucho alcohol, muchas peleas, mucho de tirarse por las ventanas de las piscinas, o sea, locuras, ¿no? Go boy! Bueno, ja tornem aquí. Segona part dedicada íntegrament a Magaluf. Ha començat la temporada i ja tenim dos morts per balcón. Encara en parlarem d'aquesta qüestió, però abans, Martina, ja tenim també el primer vídeo. Ja tenim el primer vídeo que... Sí. Que ja n'hi ha. Que ja n'hi ha. Què ha passat? Ara el volen tot d'una. És un vídeo que s'ha gravat dins un bar de Magaluf, dins un local, un d'aquest cap de setmanes. Ja ho tenim. Mira, en terra veureu que hi ha un senyor que pareix que va en roba interior, o manco un colçó en curs, i hi ha una altra persona de vora, que és un nan amb una perruca rosa, que li està pegant amb un fuet, el meu. Ah, li està donant l'àtigo, parlant amb bon mallorquí, no? Exacte, així quan t'agrada a tu. Sí, com m'agrada jo, parlant amb bon mallorquí. Li està pegant amb un fuet, exactament. I això s'ha gravat a Magalú, per d'aquest primer cap de setmanes, és el primer vídeo, el primer d'aquesta temporada, i per és un nou... I que ja ha tingut el seu ressò a les xarxes socials. Nos acompanyen Amanda Jeffrey, periodista, i fa molt poquet. Aquesta passada temporada va fer un documental que ha tingut molt d'èxit, damunt Punta Ballena, damunt Magaluf i damunt els britànics que venen de vacances d'aquí. Hem escoltat un poc de tot i en un bon amic també, en Jason Moore, que és el director del Mallorca Daily Bulletin, bé conegut. I que tots dos saben de què va això. Bon vespre a tots dos. Bon vespre. Director del Daily Bulletin, primer vídeo. Bé, la pregunta és per a los dos. Estamos ya de entrada, golpe bajo a la imagen. Golpe bajo la imagen, pero yo creo que hemos estado hablando de Magaluf durante los últimos 20, 30 años. Yo creo que estuve en IB3 por estas fechas el año pasado hablando lo mismo. Yo creo que voy a estar el año que viene también, porque claro, no se cambia. ¿Y por qué no se cambia Magaluf? Porque no interesa. Tiene que ser eso. Porque es lo que están diciendo la prensa británica, lo que está diciendo. ¿Por qué puede pasar esto? Després entramos en matèria. Primera evaluació, curteta, Amanda. No, totalment d'acord. Res canviarà, és molt oportú aquest vídeo, se tracta de cridar l'atenció, aconseguir més gent i que el negoci continuï. Si no se fa res per canviar-ho, res canviarà. Más de lo mismo. Más de lo mismo. Si me deixeu un segonet, Magaluf no és tan sols descontrol a Punta Ballena. També les policies locals i la Guàrdia Civil exerceixen un gran control a damunt altres delictes, perquè no només hi ha Punta Ballena, i si no, mira. Bon dia, és un control de transport. Hi ha un inconvenient que us aquí per la seguretat. Dicen Sirenas Street. Foto portal. Entrar a Magaluf és això. De 10 dia 9 hi ha controls als accessos d'aquest nucli turístic que durant l'estiu es converteix en un desgavell permanent. Per això, la seguretat comença per aquí, per controlar qui entra i qui surt de Magaluf, ja sigui de dia o de nit. Miramos el autobús, por favor. Petao, está lleno. Pues venga. Amb aquest tipus de transport és que molt venen molt de venedors ambulants. A part d'aquests venedors ambulants, també venen altres substàncies. Els esforços policials es destinen en cos i ànima a tot el que ocorre a dins Magaluf durant l'estiu, que no és poc. Magaluf ha mort
un jove. Ha caigut des d'un sisè pis. La víctima, un jove francès de 22 anys, intentava entrar al seu apartament a través de la balconada quan ha caigut al buit. Precisament a Magaluf, un jove britànic de 19 anys ha caigut des de la balconada d'uns apartaments de Punta Balena. Després de caure des de la balconada d'un hotel a Magaluf. Sabeu que se trobava a baixes de fetes de l'alcohol. Difícil encasillar en la palabra ese balconing, porque yo todavía no sé lo que significa balconing, porque cada tipo, cada caso es completamente distinto. Es un comportamiento incívico, es decir, lo único que podemos esperar es que los ciudadanos sean más responsables. Els casos de balconing o de precipitats no són exclusius de Magaluf, però l'any passat es va arribar a les mans, fins i tot amb els mitjans de comunicació. Ens ha insultat, ha agredit a uns companys i ha destrossat també bona part del material fotogràfic d'un dels companys fotògrafs. L'any passat es produïren 8 casos mortals de balconing. Enguany ja en duim 2. I no només de balconing que ha anat el tema, la Guàrdia Civil ha fet a Magaluf una important operació antidroga amb un grup vingut expressament de Madrid. L'Agència Nacional de Contra el Crim Britànica ha col·laborat amb la Guàrdia Civil en aquesta operació que ha acabat amb una de les organitzacions de venda de drogues més actives de Magaluf. Una operació internacional que va acabar amb aquesta organització que vestia de droga el nucli de Magaluf, i és que d'accessos a Magaluf se'n veuen molts i en algun casos tenen un tràgic final. Mi nombre es Javier Pirotti, para aquellos que no me conocen, en los últimos 2 años he comenzado a denunciar todos los actos negativos que hemos sufrido en Magaluf. Aquest home és Javier Pirotti, un empresari de la nit de Magaluf que va ser trobat mort a les immediacions del castell de l'Aro. La noche le desbordó y él psicológicamente ya no lo aguantaba, amén de los problemas de la noche, problemas de tipo empresarial, tipo social, tipo laboral. Policia local i Guàrdia Civil han dedicat també esforços a controlar la prostitució en aquesta zona. Algunes prostitutes s'aprofiten de l'estat d'alcoholisme dels turistes per robar-los. Per això s'ha intensificat la feina per detenir les que tenen aquests comportaments. El juliol de l'any passat foren 13 les persones detingudes per robatoris amb violència. Enguany ja s'han registrat 3 queixes per prostitutes al carrer. ¿Cómo está la situación en su posición? En aquí la actividad moderada, concentración de gente de momento están los locales, en la calle de momento todo tranquilo. Magaluf viu durant els mesos de més activitat, juny, juliol i agost, en un estat policial. Aquesta temporada reforçaran encara més els efectius policials d'aquí, però també en podrien venir de fora. Solicitamos la presencia de policías británicos para la zona de Magaluf y para la zona de Sant Antoni de Ibiza, porque la mayoría de turistas allí ya sabéis que son británicos. Creemos que algo que funcionó muy bien el año pasado con policía francesa, alemana e italiana, pues este año pueda ser con británicos. Aquest és el guió de la pel·lícula de l'any passat, que ara ja roda la segona entrega. Bueno, seguim en aquesta taula. Bueno, canviarà alguna cosa? No, no, sí. Bé, m'agradaria que sí, per això vaig fer el documental, per això ho vaig fer amb tanta il·lusió i tantes ganes, però la realitat és que si no se posen mesures per acabar amb això, de part de tots, de part de tots, ja ho vaig dir, todo incluido, segons quin, todo incluido, segons quin, la policia, el britànic que ve, és una mescla de tot, és a dir, no hi ha un únic culpable, és una fusió d'elements molt desafortunada que provoca tot això. Yo creo que lo que hay que decir es que los turistas que van a Punta Ballena suelen tener 18 años, 19 años, son gente muy joven. Claro, van ahí y encuentran que pueden beber todo lo que quieran por 4 pesetas y es como dar una caja de cerillas a un pirómano, sinceramente. Claro, pueden decir, esto es un problema de los ingleses o los británicos. Pues no, los compañeros estos de los bares que saldrán luego lo han comentado, que claro, tú pones un francés, un alemán en Punta Ballena y sería peor.
Martina. Clar, és una feina de tots, és el que deia ella, és feina des d'aquí, però també és feina des d'allà, en aquest cas de Gran Bretanya. S'ha fet qualque tipus de feina des d'allà? Perquè aquest estiu no tornem a veure... Bueno, ja n'hem vist com. Ja n'has documentat també denunciar segons quina premsa, ja també ho xerràvem abans, segons quina premsa. Hi ha premsa sèria, responsable, evidentment, però després hi ha una premsa britànica molt sensacionalista, molt brutal, que tampoc està fent grans favors, també està traient que segons quina gent vengui. Per això deia que és una mescla molt desafortunada de molt de factors, que aquí venen i ja creuen que poden fer el que volen, que li consentim, i tot això que hem dit. És a dir, si no canvia res d'això, tot seguirà igual, i com deia en Jason, en 20 anys continuarem aquí. Sí, però com, què vas a dir? Què vas a dir allí? A los ingleses, portaos bien porque os vais a Magaluf. ¿Sabes? Cuando tenías 18 años dices, porta... Tu madre que te decía, pórtate bien y todo demás. ¿Te tomías un chupito de más? Por supuesto que sí. Y esto es normal. Y el gobierno británico, claro, ellos dicen, han dicho campañas que hay que portarse bien de vacaciones y todo demás, hay que ser buenos ciudadanos, pero claro, estamos hablando de gente muy joven. Jason, una pendeja en Serrera por la banda de Ana Martínez. Se me va. La presencia de policías ingleses en Magaluf que anunciaba la delegada del gobierno, ¿te sonríes? Sí, porque creo que estamos hablando de un policía. O dos. O dos. Sí, con los dedos cruzados. Sí, puede ser dos, puede ser tres. Eso, claro, lo han pedido. El gobierno británico ha dicho sí, pero estamos en época de elecciones. Entonces, tienen trabajo ahora. Sí. Y, claro, van a tomar una decisión dentro de... Pero la efectividad es... Pero esto no estamos hablando de que el séptimo de caballería de Scotland Yard va a llegar a Punta Ballena. Estamos hablando de un policía que suele poner multas de tráfico en Londres. Martínez, Herrera, per nomás. Aquesta normativa, aquesta cívica que han aprovat, els ha arribat a ses hores allà? No, en absolut, gens ni mica. Vamos, que el que deia en Jason, un, dos, tres, un pot de normativa, oh, quina por, perdoneu que sigui irònica, però així no farem res. Jason, Amanda, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Segur que ens tornarem a veure aquest estiu. Moltes gràcies. Parlaven de la nova normativa cívica de l'Ajuntament.